Passen 10 minuts a les 12 en punt del migdia. Estem en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Recordeu, el 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. Avui, darrera sessió d'aquesta temporada 2023-2024 en col·laboració amb l'Escola Municipal de Música d'aquí de la nostra ciutat. I avui ens acompanya el Tom Johnson, com sempre, coordinador de projectes de l'escola. Bon dia, Tom. Bon dia, Sílvia. Acabem ens avui acompanyat del jefe, del Marc García, director de l'Escola Municipal de Música. Bon dia. Que està fent un petit reportatge amb el mòbil. I d'un alumne que justament ha fet una cosa de la que parlarem a continuació, que és superar les proves d'accés per entrar al conservatori. Ell és el Miguel Yeste. Miguel, bon dia, què tal, com estàs? Estan bé. Alumne de clarinet, eh? Sí. I tens 13 anys. Sí. Molt bé, fantàstic. Doncs, Miguel, de seguida parlarem amb tu perquè, com dèiem, avui parlarem d'aquests alumnes, no?, que han aconseguit doncs, superar proves d'accés per seguir la seva formació musical en altres centres, és a dir, hi ha més vida, més enllà de l'Escola Municipal de Música. Més enllà de l'escola. Totalment, sí, i bueno, evidentment és un orgull per nosaltres haver pogut compartir el camí fins aquí, no? Hem estat celebrant les últimes setmanes quan van arribar les notícies avisant que havien passat les proves d'accés, pues ens vam celebrar, ens vam aprofitar per celebrar. I, de fet, la setmana passada Miguel va participar en l'espectacle que vam fer a l'escola, que és la Gala Show. Vas pujar a l'escenari amb mi, oi? Sí. I vam fer una mica de peripè a sobre de l'escenari davant de l'alumnat. Molt bé. El Miguel, en aquest cas, ha superat les proves d'accés per entrar al Conservatori de Barcelona. Hi ha altres escoles també, no?, que ofereixen aquest tipus de formació superior. I perquè el Conservatori de Barcelona és molt conegut, però evidentment hi ha altres opcions, no? Sí, hi ha el Conservatori de Terrassa, això també tenim bastant a prop, hi ha el Conservatori de Tarragona també, i més enllà que això hi ha les escoles superiors, no? L'ESMUC, el Liceu, el Rock and Jazz, i hi ha un altre també. El Superiors? Taller de Músics. Sí. Molt bé. I després hi ha l'escola Oriol Martorell també, que és un híbrid, podríem dir, no? L'escola Oriol Martorell és un projecte d'escola pública molt especial, com singular, realment. I té una proposta de combinar música amb la ensenyança curricular que faria qualsevol alumne, no? I tenen nivells de primària, secundària i de batxillerat. I bé. La música és com plenament integrada en el plan d'estudis. Doncs precisament a l'escola Oriol Martorell han entrat ara per començar un nou curs dues germanes, no? La Paula i la Mariona Babot, que avui no es poden acompanyar presencialment perquè estan ja de vacances, i les tenim a l'altra banda del telèfon. Hola, Paula, hola, Mariona. Hola. Caram. Què tal, com esteu? Bé. Sí? A veure, qui és, sí. Qui és la Paula? Paula, m'escoltes bé? Sí. Paula, tens 8 anyets, eh? Sí. I toques el violoncel? Sí. Molt bé, des de quan el toques? Des de l'any passat. Des de l'any passat? Caram! I se't dona molt bé, no? Se't dona molt bé tocar el violoncel, no, pel que veig? M'agrada, sí. Sí? Quines peces t'agrada més tocar amb el violoncel? Les del llibre m'agraden, perquè són com uns llibres que hi ha partitures que m'agraden molt. Ah, molt bé. I què fas, el llibre d'una tirada o vas triant pàgines? La professora ens va dient les cançons i anem per ordre. I aneu per ordre, molt bé. I cada vegada són més difícils, no, suposo? Sí. Comences que són una miqueta més faciletes i vas pujant, no? Sí. Molt bé. I escolta, això d'entrar a l'escola Oriol Martorell de Barcelona, què?
Estàs contenta? Sí. Sí? T'ho esperaves? No molt. No? No esperaves entrar? A veure, perquè vas haver de fer una prova, no? Sí. I què et van fer fer? Dictats. Dictats de música, eh? Sí. Uh-huh. I vas haver de tocar el violoncel. Sí, i també hi havia una part de llenguatge, lectura entonada, lectura lírica... Caram, un examen... Sí, també. Un examen rigorós, eh? Sí. Molt bé, molt bé. I el vas passar? Sí. I a més, contenta perquè aniràs amb la Mariona, no? Sí. Sí? Molt bé. Doncs, Paula, enhorabona, eh? Gràcies. Moltes felicitats. La Mariona està aquí amb tu, oi? Sí. Mariona, tu tens 11 anys, ets la gran. Sí. No sé si teniu més germans. No, som nosaltres dos. Vosaltres dues. I això de la música, què? Teniu familiars que s'hi dediquen o sou vosaltres les primeres? No, el meu pare toca el piano com a hobby. Sí. I bueno, pues, ell ens va començar a ensenyar a tocar el piano i ara pues, les dues estem fent piano també a part del cello i del clarinet. Molt bé. Tu en aquest cas fas clarinet. Sí. I tens 11 anys. I per què clarinet? Per què vas triar aquest instrument? Quan, allò que fan, no? La roda d'instruments per decidir quin tocaràs, per què el clarinet? Bé, havíem de fer com una llista d'instruments de preferència per escollir un instrument a l'Escola de Música de Sant Feliu. Uh-huh. Llavors, a mi m'agraden gairebé tots els instruments, i llavors el clarinet pues, em feia il·lusió aprendre'l a tocar. I em va tocar el clarinet. Uh-huh, molt bé. I Mariona, què tal el teu pas per l'Escola Municipal de Música d'aquí de Sant Feliu? Bé, molt contenta. Només bé? pensa que aquí tenim el Tom i el Dire, el Marc. No, sí, m'ho he passat molt bé i amb el Tom vaig fer espai vents també i fem a vegades... havent especials de música i em fa classe i ens ho passem molt bé. Molt bé. La Paula ens explicava que heu hagut de fer unes proves d'ingrés a l'Escola Oriol Martorell de Barcelona. Com han estat aquestes proves? Fàcils, difícils? Com les has trobat, Mariona? Jo sabia que no van a ser fàcils, llavors vaig fer classe amb l'Anna Serra de l'Escola Municipal de Sant Feliu i amb la Cristina, que és la meva professora de clarinet, i després amb altres professors particulars de clarinet i de llenguatge, i em va acompanyar també el piano, el Pau, també és de l'Escola Municipal de Sant Feliu, llavors tots ells em van ajudar i van fer que la prova semblés més fàcil perquè ja van ben preparada. Molt bé. I Mariona, aquesta decisió de passar-vos a l'Escola Oriol Martorell de Barcelona ha estat dels pares o vosaltres ja la coneixíeu i teníeu ganes de seguir la vostra formació musical alhora que... estudieu, doncs, en aquest cas, primària i ja pràcticament secundària. Sí. Bueno, nosaltres, en principi, anàvem a fer la prova d'accés per al Conservatori de Barcelona. Uh-huh. I després ens van parlar del Oriol Martorell i com jo havia canviat de centre perquè... començava primer ESO i a la meva escola no hi ha edifici de secundària. Uh-huh. Doncs vam proposar-nos fer les proves d'accés per l'Oriol Martorell i llavors...
Molt bé, fantàstic. Doncs, Paula i Mariona, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat la vostra història i escolteu que tingueu molt bon estiu, però sobretot que gaudiu molt d'aquesta nova etapa en aquesta escola que, com dèiem, integra la música i la dansa amb el que seria l'ensenyament general. Així que la Paula, doncs, suposo que estarà encantada d'acabar d'estudiar primària i poder tocar al violoncel moltes més hores i tu, Mariona, doncs també fer-ho a secundària i a batxillerat. Sí. Doncs, enhorabona i que vagi molt bé. Voleu saludar el director i el cap de projectes i també professor? Sí? Vale, sí. Vinga, va. Hola, Mariona. Soc el Tom, estic aquí a la ràdio amb la Sílvia també. Hola, Paula. Moltes gràcies per tot. Vinga, vosaltres. Un plaer estar amb vosaltres. Espero que ens tornarem a veure, no? No et desapareixeràs, no? Ens vendràs a visitar, no? A la banda, diu, no? Fantàstic, segueixes a la banda. Superbona notícia. Doncs, Paula i Mariona, moltíssimes gràcies, que vagi tot molt i molt bé. Gràcies. Un petonet. Adéu. Adéu. Doncs ja us en dieu, la Paula i la Mariona, dues germanes amb formació musical, i també tenim aquí el Miguel, que també ha superat les proves d'accés, en aquest cas per entrar al Conservatori de Barcelona. Miguel, quan vas començar a tocar? A veure, explica'm, perquè en el teu cas és el clarinet, eh? Mm? Vaig començar a tocar quan tenia 6 o 7 anys. Porto des de primer fent clarinet i des de P3 fent música. Caram, ja són uns quants anys, eh? Tota la vida, sí. Pràcticament. I per què vas decidir triar el clarinet? Va ser perquè vam haver de fer la llista d'instruments i jo no volia tocar el clarinet, però la meva mare el va ficar a la llista. No me'n recordo en quin ordre, però em va sortir el clarinet. I crec que està bastant bé. Si m'hagués tocat un altre instrument, potser no hauria fet... hauria volgut anar al conservatori. I en canvi, amb el clarinet, mira, t'hi has trobat a gust, no? Sí. Molt bé, o sigui, vas arribar al clarinet per sorpresa. Sí. I a casa hi ha familiars que... El meu germà, que toca la flauta travessera, i el meu pare tocava la trompeta a l'escola de música, també. Sou de vent, a casa? Sí. Molt bé, molt bé. I, escolta'm, et volia preguntar, Miguel, per aquestes proves d'accés al Conservatori de Barcelona, molt complicades o no? A veure, jo em pensava que no aprovaria... perquè no em sortien bé les lectures, les lectures en tonada i recitada. No, vull dir, era un enclau de fa i la clau de fa no em sortia i no... Al final vaig treure un 6 i crec que estic bastant content. A la prova hi havia dictats, hi havia l'apartat de llenguatge i l'apartat de clarinet. I a la part del llenguatge hi havia un examen de teoria, cantar una cançó popular catalana i les lectures a vista, entonada i recitada. I després a la part de clarinet, tu al llarg de l'any t'havies d'anar preparant tres obres i dos estudis perquè quan arribessis allà et diguessin pues ara toca aquest, aquest i aquest, i els havies de tocar. I després hi ha també a la part de clarinet la lectura vista, que em va semblar una mica difícil perquè arribava notes molt molt agudes. Al final vaig treure bona nota i... Molt bé. I, Miguel, t'agradaria dedicar-te al món de la música? No.
No. I tot i així vas al Conservatori de Barcelona. Exacte. Caram! Bueno, jo vull ser enginyer, però m'agrada molt la música i vull seguir fent música no com a treball, sinó com a hobby. Com a afició, sí. Saber música, pues, per si algun dia alguna cosa em falla... Pues, un pla B, no?, a la vida? Un nas bajo la manga. molt bé, està molt bé. Doncs, Miguel, em sembla que has portat el clarinet, oi? Sí. I oi que ens podràs tocar alguna cosa? Sí. Doncs vinga, vés preparant-te, que mentrestant, repassem una mica els moments estel·lars que hi ha hagut aquest curs 2023-2024? Sí, et sembla, Sílvia, m'agradaria aprofitar també per dir que també ha entrat la Iris Jiménez amb la viola, també al conservatori. O sigui, és la quarta persona que aquí estem celebrant avui, però ella no ha pogut tenir la ràdio. Avui hem parlat amb tres dels quatre, Déu-n'hi-do. Sí. I hauríem de donar hauríem d'esmentar clarament el professorat que ha sigut a primera fila, en la trinxera amb aquests alumnes. Preparant-los durant tota la seva llarga trajectòria acadèmica i també preparant-los per les proves, no?, d'accés. Clar que sí. Que són la Cristina Pérez, professora de clarinet, o sigui, gràcies a ella tenim a Miguel en el conservatori i a la Mariona en l'Oriol Martorell. També tenim Anna Aldomà, que gràcies a ella tenim la Iris en el conservatori. I gràcies a l'Anna Carné per poder superar la prova d'accés a l'Oriol Martorell per la Paula. Fantàstic. Molt bé, doncs. També els professors de llenguatge, el que deies tu, els professors que han tingut durant tots aquests anys, perquè ell va començar amb tres, per tant ha passat per molts professors diferents dins de l'escola. Sí, sí. I tots, clar, porten la seva part. També els darrers de llenguatge, que és l'Anna Serra, els que hem estat fent les classes també de suport, o sigui, molts professors han col·laborat amb aquesta tasca. Molt bé. Doncs espereu, perquè em sembla que el Miguel ja està preparat. Ja està, sí. Sí? Doncs, Miguel, què ens tocaràs, a veure? Bueno, jo tocaré la sonata número 1 i, bueno, a dins de la sonata hi ha tres moviments, jo tocaré el primer de Jean-Xavier Lefebvre. Molt bé, fantàstic. Doncs vinga, t'escoltem. Em puc treure els... I tant, sí. Auricules fora, vinga. Molt bé. Escolta, quina capacitat pulmonar, jo és que els envejo. La veritat és que sí, molt bé. Doncs escolta, Miguel, un plaer escoltar-te, Gràcies. Moltíssimes gràcies. Vinga, anem a per aquests moments escolars, anava a dir, estel·lars. Escolars també. D'aquest curs 23-24. Qui vols explicar, a veure? Sí, bueno, ha sigut un curs amb màxima activitat. Crec que hem fet aquest curs més coses que mai, oi que sí, mai? Sí. Fem moltes coses. Una llista breve, que segurament queden coses fora, però seria
cap a principis del curs vam fer una tarda de música amb dos músics convidats des de Kurdistan, i van compartir la seva música amb nosaltres i vam poder tocar fins un cert punt, no, amb ells. Va ser molt xulo. També a Nadal, un montón de concerts, particularment en el meu cas, o sigui, jo tenia interès en la banda de Nadales, i vam sortir amb la banda de Nadales a donar una volta per Sant Feliu tocant música de Nadal. Claribaix, que Miguel, tu hi estaves, sí, no? Claribaix és una col·laboració amb altres centres de música de Baix Llobregat. Uh-huh. Tots clarinetistes, vam tenir l'auditori ple de clarinetistes aquell dia. El dia de la dona, a la plaça de la Vila, vam participar allà també. I cordes a la plaça, que tu vas venir, Sílvia, sí, corda, sí, sí. Que va ser una col·laboració amb una escola municipal de música de Tarragona. Els Àngels de Tarragona. Els Àngels de Tarragona, exacte, que van venir quasi 100 alumnes, sí, em sembla. Tenen un projecte similar al de cordes a primària. Uh-huh. I es va fer una unió, i l'any que ve possiblement es faci partit de tornada, diguéssim, que la intenció és tornar cap a Tarragona. Anar i tornada, sí. Molt bé, així m'agrada. Sí. I l'intercanvi d'orquestres, que el nostre orquestra va anar a Barcelona, a l'Escola de Música Municipal de l'Eixample, i també ells van venir aquí, o sigui, vam fer les dues partits. Aquí es van fer els dos partits, sí. Fer una mica com les colles geganteres, sí, i castelleres, eh? Sí, si es pot, sí. Molt bé, molt bé, està molt bé això. Sí. Tot això, aquest curs que ja, coses, que ja hem acabat... Coses, no, no, més coses, no. Això és la meva selecció personal. I hem personal, dit que això sí. És... Moltes més coses. De very best, al top. Sí. Però de cara al curs 2024-2025 ja esteu inclús preparant actuacions, perquè ve la Diada al setembre, 11 de setembre, i ja esteu preparant... La Diada l'hem de... muntar ja, perquè clar, no ens dona temps, clar, a, la, no? A la tornada. Uh-huh. Sí, sí, així que estarem a passeig 11 de setembre, com vam estar l'any passat. Molt bé. I immersos amb les preinscripcions, sí, d'aquest curs vinent. Ara, no? Estem en ple període. De fet, uh-huh, acabem demà. O sigui, ja portem dues setmanes, del 17 al 21, del 28 de juny, hem estat fent les preinscripcions. La setmana que ve farem el sorteig per número de tall, i ja penjarem les llistes provisionals, i a partir d'aquí farem les matrícules de nou alumnat. L'alumnat que ja està a l'escola ja ha confirmat, com fem cada any, fem primer un procés intern i després les possibles baixes que tinguem les ofertem. Uh-huh. Molt bé. Acostumen a haver-hi moltes baixes? Sempre hi ha entrades i sortides, lògicament. Uh-huh. Alguns acaben el seu període pels anys que porten, o el cas d'ells, que han marxat per anar a altres centres. Uh-huh. I hi ha sempre una renovació natural. Mm-hmm. Molt bé. En el cas de les preinscripcions i de més, acostuma a haver-hi llista d'espera per entrar a l'Escola Municipal de Música, o més o menys les places? Sí, hi ha llista d'espera per diferents motius. La llista d'espera que es crea a partir de les places que ofertem ara és perquè no tenim places de tots els nivells. Mm-hmm. De les possibilitats que hi ha més grans és de sensibilització, perquè sobretot el primer nivell, l'Ascensi 1, ofertem totes les places, perquè clar, tots canvien de curs. La resta, doncs, si es va mantenir a l'escola, és en base a les baixes que tinguem. Uh-huh. Sí que és veritat que mantenim la llista, i moltes vegades durant el curs, octubre, novembre, hi ha molts moviments que també recol·loquem. Hi ha la llista, diguéssim, que a partir de setembre fem, dels que venen a preguntar i ha passat el període, que és molt habitual, que senten que comencen les activitats i diuen, voldríem matricular-nos a l'escola. No estem en període, però també els posem en llista d'espera. Uh-huh. I hauran d'esperar i fer el seu curs durant l'any si hi ha alguna possibilitat d'entrar. Uh-huh. Marc, reptes i objectius per aquest curs 2024-25 que d'aquí a no res ja comença? De fet, el nostre repte és mantenir el nivell d'activitats. Això seria d'entrada... Uh-huh. Una fita que ja crec que estem aconseguint ja fa els darrers anys, que des que estem al projecte nosaltres, que és, ens vam veure immersos en la pandèmia només entrar, nosaltres vam passar dos anys de pandèmia, per tant no podíem fer activitats, i des que hem sortit, doncs... Heu recuperat, eh? Recuperar amb escreix, i mantenir aquest nivell d'activitats i arribar, intentar arribar a més escoles i a més centres, i que pugui participar tota la població de Sant Feliu de l'Escola de Música. De fet, una de les... qüestions que ens hem plantejat és desplaçar-nos a diferents centres
de Sant Feliu, com vam fer ara, que vam fer concerts a les Tovalloles, per exemple. O sigui, fer activitats amb altres punts que no siguin només al centre de la ciutat, a altres barris. Fantàstic. Expandir la música, no?, arreu de la ciutat. Sí. De moltes maneres i en molts llocs. Molt bé, doncs, escolteu, se'ns ha acabat el temps. No sé si ens deixem alguna cosa al tinter. Si em deixes, Sílvia, faig un mini de promo personal. Sí. Que tinc un... Jo toco amb un grup que tocarem a Sant Feliu. El grup es diu Boogalizer i estem programats a l'Ateneu el dia 29 de juliol, que és un dilluns. Molt fàcil per organitzar-se. Teniu un dilluns? Sí que... Un dilluns d'estiu, on has d'anar? Home, no hi ha excusa per no venir. Ni les vacances són excusa per no venir. Fantàstic, doncs, escolta, queda feta la falca. I apunteu-vos a l'Escola Municipal de Música, que surten molt bé. Vale? Vinga, ja. Ja hem fet la pública que havíem de fer. Exacte. Marc García, director de l'Escola Municipal de Música, gràcies. Moltes gràcies a tu. Tom Johnson, coordinador de projectes i d'activitats de l'escola, gràcies per haver-nos acompanyat cada mes aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu. Miguel Yeste, alumne que se'ns en va, però a una vida... No sé si millor, però en tot cas, amb una evolució, no?, al Conservatori de Barcelona, que tinguis moltíssima sort. Gràcies. I gràcies per haver-nos tocat en directe. També, també a la Paula i la Mariona. També crec que participar en alguna activitat, no?, de l'escola municipal. Sí. Sí. Que anirà a banda o alguna cosa faràs, no? A banda sí que aniré, perquè faré un dia en vol i un dia a banda. I així. Molt bé. Fantàstic, doncs. Així seguiràs amb el vincle, no?, amb l'escola. Sí, bona notícia. Això està molt bé. I a la Paula i a la Mariona Babot, que abans hem parlat amb elles per telèfon. Moltes gràcies, que tingueu molt bon estiu i a reveure. Us esperem la nova temporada. I tant. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Impossible.